Com funciona el sistema Braille? El sistema Braille és molt senzill i es basa en la combinació de 6 punts que formen cadascuna de les lletres i d'altres signes. La cel·la de 6 punts té una mida que permet que cada caràcter càpiga al tou d'un dit. La formen dues columnes de punts verticals. La columna esquerra, de dalt a baix, són els punts 1, 2 i 3. La columna dreta, també de dalt a baix, són els punts 4, 5 i 6. Aquest és el signe generador, perquè d'aquests 6 punts podem generar fins a 63 combinacions que ens permeten representar les lletres, els signes de puntuació o els números, les notes musicals i tot allò que sigui necessari, com a dia d'avui, el signe d'arroba. Fixem-nos en la primera fila de l'alfabet, les lletres de la A a la J. Estan formades només pels punts 1, 2, 4 i 5. I així, el punt 1 és la lletra A, la combinació dels punts 1 i 2 és la B, els punts 1 i 4 és la C, etc. Ara fixem-nos en la segona línia. Tenim les lletres de la K a la T. Hem agafat les mateixes combinacions que de la A a la J i hi hem afegit el punt 3. Per tant, ara tenim la lletra K, la lletra L, i ara parem atenció a la tercera línia, on hem afegit el punt 6 per aconseguir les lletres de la U a la Z i en català la C trencada. En Braille també es diferencien les lletres minúscules i majúscules. Ho fem amb un signe previ. Les lletres pròpiament són les mateixes. Per les majúscules utilitzem un signe que es fa amb els punts 4 i 6, seguits de la lletra que volem posar en majúscula. Pels números utilitzem el signe de número, que es fa amb els punts 3, 4, 5 i 6, i s'avantposa a les lletres de la A a la J, de manera que la A es converteix en el número 1, la B en el número 2 o la J en el 0. De la mateixa manera, també tenim combinacions per fer els signes de puntuació, la coma, el punt i les notes musicals.